Avui que estem celebrant aquest debat del Pla Director Metropolità, trobo que és molt important la participació ciutadana, perquè les ciutats són construccions humanes. Per aquest motiu, trobo que és molt important la nostra participació i les decisions que prenem. El que jo volia aportar avui era sobre el tema de mobilitat, és a dir, com podem millorar o quines alternatives tenim en un futur per fer la nostra mobilitat més sostenible, que pugui arribar a tot arreu. I jo volia aportar, que és molt important, el volum. Hem d'oferir més volum de transport públic a la ciutat de Barcelona. És a dir, tenim molt poques vies i el que s'hauria de fer és ampliar aquesta oferta de mobilitat a tots els municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona.